Primer de tot, disculpes pel retard, que hem tingut problemes tècnics a la carretera. Donar les gràcies sobretot a l'escola per facilitar-nos tots els espais, tota la col·laboració i tota l'alegria i aquest espai tan bonic. Abans de començar a presentar les jornades, el programa i explicar qüestions així més tècniques, voldríem començar amb unes paraules de record i de reconeixement. Com deia Montserrat Roig, si hi ha un acte d'amor, aquesta és la memòria. Fa anys, un grup de gent inquieta a les comarques de Tarragona va decidir organitzar-se amb el nom de Deixa de ser una illa CGT. Va ser el 2011 quan, amb l'objectiu de col·lectivitzar els nostres sabers didàctics, professionals i sindicals, van decidir organitzar les primeres jornades pedagògiques. Any rere any, gràcies a la motivació i la bona rebuda de les persones assistents, es van dur a terme fins a 6 jornades pedagògiques, consolidant així un espai de trobada des de baix per compartir horitzontalment neguits, experiències i reflexions. Un espai i un temps necessaris que sovint no trobem al dia a dia als nostres centres educatius. Les primeres jornades del 2011 van ser a Tarragona i van portar per títol Compartim escola, cerquem horitzons, ens arrisquem. Les del 2012 van preguntar-se si conscientment ensenyem allò que sabem i si inconscientment allò que som. I ens preguntaven si despullàvem l'escola. A l'any següent es va parlar de llibertat i límits a partir de metodologies actives. Al 2014 parlaven sobre l'escola pública i emancipadora. L'any següent, al 2015, ens preguntàvem si sobre la coeducació estava tot fet. Finalment, les 6enes i últimes jornades, que van ser precisament així al Pompeu Fabra, feien una crida a obrir amb preguntes els murs de l'escola. Després d'aquell 2016, van deixar-se de realitzar per les dificultats del dia a dia i per el creixement del sindicat. Llavors, més volum de feina, etc. És aquest curs, després de diversos cursos, també intentant-ho des de l'assemblea, que el dia a dia a nivell pedagògic i sindical se'ns menja, que hem aconseguit tirar endavant l'organització d'aquestes jornades. El programa, bàsicament, ja el sabeu, no? Avui farem una xerrada inaugural i llavors demà començarem amb uns tallers, uns espais simultanis, i després farem una ponència, després dinarem una mica, que també és un espai que considerem de les jornades perquè servirà també per reflexionar i per continuar intercanviant expressions i opinions. I després acabarem amb una taula rodona i també farem una actuació clau. Per inaugurar aquestes jornades ara donarem pas a les companyes de Mal d'Escola, que per qui no ho sàpiga, que us recomanem molt aquest podcast. És un podcast sobre temes educatius, conduït per Adriana Rubio i per Toni Álvarez, i el programa es basa en les 3 P's de Marta Mata: pedagogia, política i Penedès. Així entrevistaran el professor de la UOC i educador social Jordi Soler. De ben segur, com fan sempre, ens ajuden a posar temes damunt la taula per reflexionar col·lectivament. Benvingudes a unes jornades que, com dirien Mal d'Escola, pretenen trencar la dinàmica diària on les urgències es mengen allò important. Moltes gràcies. Pues has probado. Hola, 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 ¿sí? Sí. No, pero si te las niñas... Sí. Yo creo que si te las niñas estarà. Hola, hola, sí? Escolteu, sí? Sí. Bueno, qui em coneixeu i esteu unes quantes aquí sabeu que odio arribar tard als jocs. No us ocupareu esta cosa meva, vull dir, venia de colònies, tot anava bé fins que trobes un embús, ens hem menjat una horeta allà a Barcelona a la ronda litoral i s'ha fet venir allò atrafegats, que ja era el plan però no tant, no? Bueno, fetes les disculpes, jo dir-vos que estic molt emocionat perquè, per mi és com estar a casa, no només o tant perquè sigui Reus, per les tarragonines que hi ha per aquí, sinó perquè, d'aquell 2011, doncs, allà va estar unes quantes dels que estem aquí i va ser un moment molt màgic de posar en comú moltes dels neguits i de les propostes que ens bellugar pel cap i poder compartir-les físicament va ser com un pas que es va anar repetint any rere any. De fet, jo encara em trobo gent que em diu
connecta les jornades, gent que fa anys que no ens veiem però que encara recorda aquelles jornades. Llavors, què es tornen a fer? Per mi és els pèls de punta, perquè és un goig enorme. Vull agrair-vos molt a tota la gent que ha fet possible que es facin, que es tornin a estar presents, perquè de veritat són imprescindibles, perquè ens trobem, perquè debatim i perquè aquests espais de reflexió són imprescindibles. O sigui que gràcies per convidar-nos, i sí que jo voldria dir, no sé, però tot allò que surt en allò de la promoció, vull dir que és com si fóssim influencers, vull dir que ja sabeu els que ens coneixeu que no és així, vull dir que les nostres opinions són les nostres opinions, però que no ni som molt seguits, ni som la bomba ni res, sinó que tot el que diem nosaltres és el que pensem, i si és compartit, doncs millor, però que sí que a mi em va fer una miqueta de sí quan ho vaig llegir, perquè vaig pensar, home, per atreure la gent tampoc cal passar-se, però bueno, ho entenc com a forma de promoció. Bueno, ho ha dit el Jorge, vull dir, l'Adriana em deia, estaràs content que surtin les 3 P's de la Marta Mata, perquè jo amb això soc el pesat de l'escola de les 3 P's, perquè realment, tret del Penedès, que aquí no quallaria, doncs sí que política i pedagogia van íntimament lligades. I la política és una cosa que, malauradament, a les escoles sembla que s'ha deixat de banda, tot i que cada dia fem política. Vull dir, tots els gestos que fem són polítics i el que pensem i no diem també. Llavors, nosaltres el propòsit que portem aquí és una miqueta provocar, perquè bàsicament se'ns coneix com a provocadors entre nosaltres mateixos, que moltes vegades, vull dir, quan fem el programa surt una part, però el tercer temps de després i els previs és allà on surten les dentellades i diuen, vols dir, i ens ajustem, perquè la gràcia del debat i del discutir és aquesta, vull dir, equilibrar-te en el teu discurs i també en la pràctica. I aquí la gràcia que tenim és que els tres estem en sectors, sobretot amb el Jordi ara, però l'Adriana ben aviat també, perquè passa a secundària, diferents. I això ens comporta també visions també diferents. M'estic enrotllant, vale? Ho havia escrit, vull dir, ahir per la tarda, vaig tenir una estoneta i això, i no volia enrotllar-me. Llavors miro a veure què. Vale, dues coses. Ja ho ha presentat el Jorge. El Jordi Soler és com, no sé, és com la persona que sempre ens ve allà a sacsejar, a tocar l'ull viu. Ell és professor, és pedagog, doctor en pedagogia, és ara mateix el director del grau d'Educació Social a la UOC i a més escriu moltes publicacions de pedagogia i llegeix molt, vull dir, segurament dirà molts noms i jo us recomano que els apunteu perquè algun dia teniu una estona els desdiu, com a mínim sapigueu qui són. L'Adriana Rubio, ella és mestra, és filòsofa també i aquest any compartim escola. Aquest any podem anar junts a Sant Jaume dels Domenys a gravar el programa i és un goig. Us explico també com va néixer amb el d'escola perquè potser us interessa. Fa com 4 anys, quan jo estava a l'escola de Tres Agodes, em van trucar de la ràdio de Sant Jaume dels Domenys i em van dir escolta'm, que feu això del passeig literari, que bonic i tal, fem una entrevista i vas dir, doncs vinga, vale. I van gravar de 10 minuts explicant què era el passeig literari. I com vam acabar, l'entrevistadora em va dir, escolta'm, tu no voldries un programa de ràdio d'educació? I dic, no, però així, sense pensar-me, vas dir, no. Bueno, doncs setmanes més tard vam passejant per allà de Vilanova i tal, hòstia, Adri, mira, l'altre dia, tu creus? I em diuen que si vull fer un programa de ràdio. Va dir, clar que sí, tio, clar que sí. I allà va néixer l'escola. No teníem nom, no teníem res, però va néixer el propòsit ja de fer alguna cosa per la ràdio, perquè realment ens movia molt el tema de compartir aquests debats que totes i tots tenim i que moltes vegades no li donem importància, totes aquestes converses que moltes vegades queden allà apalancades i mentre el poder escriu i publica, nosaltres, moltes vegades, experiències i sabers, que a més són molt compartits, doncs es queden allà en un oblit. I vam dir, doncs aportem la
el nostre gra de sorra. I per això fem mal d'escola, per aprendre, per passar estones junts també, i també per compartir-los, perquè una de les coses que sí que ens ha donat aquestes 3 temporades del programa és el feedback que tenim. Ja sabeu que a moltes us enviem l'àudio allò per WhatsApp i allò, i què tal? I de vegades ens dieu, però hi ha gent desconeguda o que no coneixem que ens fan retorns i que realment és el que també ens mou molt a continuar, perquè si fos una conversa entre nosaltres potser ja haguéssim acabat. Així que enrotllant-me a Adri ja. No, volia com aprofundir una mica en això del per què jo li vaig dir sí al Toni, no? Perquè una mica també és important pel mal d'escola qüestionar qui genera discurs i per què, no? I no només perquè tothom ho pot fer i perquè és un dret, no? Conversar i compartir, sinó també perquè ens adonàvem que moltes de nosaltres, de les nostres amigues, no? Persones amb les que compartim, ostres, hi ha persones amb les quals nosaltres apreníem molt, no? I valia la pena que persones que eren anònimes i que no tenen un compte de Twitter important o que no tenen cap tipus d'incidència, generen discurs que és igual de potent o més que altres persones a les quals els donem molta veu i els fem molt de bombo i que acaben dirigint i polaritzant els debats quan sovint hi ha punts de vista molt més matisats que permeten aprofundir molt més, i això sovint es genera en converses que són poc premeditades, que són fruit a vegades de converses entre amigues o entre persones afins, no? I això d'alguna manera qüestiona també què i qui sap, no? Llavors l'escola ha de ser un lloc que també qüestioni aquesta generació del coneixement, no? I bueno, això, només volia fer això. I pensàvem, què farem avui, no? I dèiem, primer va sortir, fem com si fos un podcast, com està ara de moda i tal, no? I vam dir, no podem, allò, tècnicament i tal, ens ve complicat, i menys mal que no vam fer, perquè si no... En fi, però sí que vam dir, girem el format, d'acord? I el que hem fet és girar el format. Llavors no serem ni l'Adriana ni jo qui portarem el fil conductor inicial, sinó que serà el Jordi. Llavors el Jordi trencarà el fil conductor i a partir d'aquí anirem conversant, després amb temps també perquè la conversa no sigui d'aquí cap allà, sinó que sigui col·lectiva. Llavors, Jordi, tot. Molt bé. Bueno, faig extensiu també l'agraïment que hagi pogut participar en la inauguració de la jornada. Vaig assistir a una d'elles, precisament l'Adriana em va fer un taller sobre la qüestió de la norma en els centres educatius, com posem límits amb els nens i nenes, etc. Va ser molt interessant aquell dia. Afegir també la importància de mantenir aquests espais d'intercanvi, perquè ja sou coneixedors que el debat públic s'està fent força asfixiant, almenys si se segueix per les xarxes, perquè allí les posicions es pluralitzen, la cambra d'eco de l'algoritme no fa més que refermar les posicions que tenen uns i altres. El debat es fa impossible, però alhora també de tant en tant apareixen discursos interessants, gent que et dona a conèixer idees, autors i autores que val la pena llegir. I Mal d'Escola, en part, representa alguna cosa d'això, de poder intervenir en la discussió pública des d'un espai en el qual es cultiva la conversa tranquil·la, amable, amistosa, però amb voluntat d'aprofundir en les qüestions que ens preocupen, i després que, si circula entre companys i companyes, obri nous debats. És molt important que preserveu espais com aquest, que doneu continuïtat a aquestes jornades, conscients del que costa organitzar una cosa així, perquè sovint és l'únic que permet sostenir un mínim de desig per la feina que fem. Hi ha molta gent que renunciaria, que deixaria la feina directament, hi ha molt abandonament entre professorat
sigui directament que deixa l'escola, sigui que indirectament agafen baixes molt llargues perquè no aconsegueixen tornar a posar un peu a les aules arran d'una acumulació de malestars. Llavors, la possibilitat de compartir aquestes inquietuds amb altres companys i companyes permet agafar certa distància respecte a allò que un viu en el dia a dia, adonar-se que moltes escenes, moltes situacions són compartides per molts de vosaltres i crear un cert discurs que orienti la pràctica professional per tal de no estar fent constantment una contratransferència en els actes educatius. És indubtable que el caràcter, la personalitat de cadascú prima en la relació que establim amb els nens i nenes, nois i noies amb els quals treballem, però necessitem orientar aquesta pràctica professional des d'una certa posició teòrica i el que es percep sovint és que hi ha una certa renúncia a voler pensar i a deixar-se orientar per la teoria. És com que la formació comença i acaba en el moment de fer la carrera i depèn de l'edat en la qual fas aquesta carrera, sovint la solfeges, no acabes d'aprofundir, hi ha alguna cosa que potser et toca i te n'adones que allò era interessant en el moment en el que comences a exercir la pràctica, però és només un primer moment. Després queda tot l'exercici professional per seguir amb aquesta formació. I no estic parlant d'haver de fer cursos i cursets que indubtablement els heu de fer per les puntuacions aquestes de les oposicions i aquests quantos, sinó simplement que com que sabeu llegir, la gent acudeixi una mica a certes obres de referència, estigui al tanto del que es publica en les revistes i es deixi aconsellar i no cal llegir només sobre pedagogia, cal llegir filosofia, cal llegir sociologia, antropologia, cal llegir novel·les. Tot això alimenta una posició, una orientació teòrica i una posició política, ètica i pedagògica en relació a la feina. I això em sembla que és el que s'intenta cultivar des de mal d'escola. Llavors, com havia comentat el Toni, girem una mica la conducció d'aquest acte perquè ja heu vist que són uns grans conversadors i voldria deixar una primera pregunta. La primera té a veure amb aquest ambient que vivim d'una profunda crítica a l'escola. I ve de molts fronts aquesta crítica a l'escola, però si fem una certa genealogia a la crítica escolar que es fa des del que podríem anomenar una posició progressista, en la qual s'ha indicat com la CGT, perdoneu l'adjectiu progre, perquè li ve un socialdemòcrata al cap i ja prendre tota la boira, però sí que seria una posició més posible. Ens adonem que hi ha alguna d'aquest discurs de la crítica feta des d'aquest lloc que o bé està sent fagocitat pel neoliberalisme, en definitiva, per una concepció de l'educació neoliberal, o bé s'utilitzen els arguments per representar els problemes entorn de l'escola. I és fonamental que pensem qui decideix que en relació a l'escola un problema és un problema, com es caracteritza, sobre què es posa l'atenció i sobre què s'acaba passant per alt en aquests problemes. En definitiva, com deia molt bé l'Adriana, qui pot parlar, com parla, des d'on parla en relació a aquests problemes. Una d'aquestes qüestions fonamentals és la crítica a l'escola, i concretament a la crítica a l'escola tradicional. És dir, que sorgeix l'espantall de l'escola tradicional com l'objecte de totes les invectives i, per tant,
crear una certa consciència de la necessitat d'haver de transformar l'escola, aquest model d'educació tradicional. I retornant a la qüestió de la genealogia, ja l'escola nova, finals del XIX, principis del XX, en el moment en el que s'autoqualifica a si mateixa com a nova, està apuntant que allò que pretén renovar és una escola vella, una escola tradicional. El moviment de l'escola nova va tenir expressions molt diverses, però tothom tenia la consciència que estava treballant per la transformació de l'escola. I part d'aquell discurs és recuperat per les persones més compromeses en la renovació pedagògica, però també per un projecte com Escola Nova 21, que l'any 2016 s'erigeix justament com la renovació d'aquell moviment de principis del segle XX, amb la voluntat de crear, i cito una expressió textual de com es promocionava, models educatius avançats amb l'ànim de catalitzar aquest desig de canvi que semblava que planejava entre els diferents actors de la comunitat educativa, però que també servia per neutralitzar una mica la queixa política en relació a condicions laborals, a manca d'inversió, per posar sobre la taula la necessitat de renovar les maneres de fer i centrar-nos llavors en qüestions metodològiques, etc. Però recuperaven tots aquests referents de l'escola nova de principis del segle XX que viuen encara d'una certa idealització o mistificació pròpia de la memòria que fem de la història de la pedagogia i que sempre queda bé posar-lo sobre la taula quan toca parlar de la necessitat de renovar l'escola. Després, als anys 60, ens trobem amb tota la crítica que fa la sociologia crítica, Giltis, Bowles, Stablet, Passeron, Bourdieu, Bernstein, que no només denuncien l'escola com a aparell ideològic de l'Estat, Althusser, sinó que li diuen que esdevé un mecanisme de reproducció de les desigualtats socials, perquè en definitiva a l'escola se sancionen aquella cultura, diguéssim, que pertany als fills de les classes mitjanes o que tenen el capital cultural que es legitima en la mateixa escola. I per tant, acabes reproduint les desigualtats de la posició de classe d'acord a les jerarquies socials en funció de la cultura legítima escolar. Després hi hauria la pedagogia crítica i que el món llibertari veu també d'això, amb un Paulo Freire que en el seu moment feia una denúncia contra l'educació bancària, d'haver d'omplir el cap de coneixements que no tenien res a veure amb la possibilitat de fer una crítica sobre les situacions d'opressió en la qual vivien, en aquest cas ell ho centrava molt en l'alfabetització dels adults, i que té un impuls, la pedagogia crítica, també als Estats Units, amb el Michael Apple, el Peter McLaren, el Giroux, la Bell Hooks, que et diu, atenció, que els alumnes arriben a les aules amb unes situacions d'enorme desigualtat, amb molt patiment, i això ho hem de poder treballar a les aules, que lluny de considerar aquest determinisme social que apuntava la sociologia crítica, és l'espai on es pot articular un contrapoder, un discurs contrahegemònic, i que ara, amb totes les aportacions de la crítica postestructuralista, el feminisme, el discurs decolonial, la interseccionalitat, etc., no han fet més que convertir aquesta crítica en algo molt més complex. Ara bé, es creen categories, es creen significants buits, i un d'ells és l'escola tradicional, que serveix per tot i sobretot per justificar la necessitat d'un canvi inevitable.
I a mi em sembla, i a veure com ho veieu vosaltres, i és l'única introducció que faré perquè després es tracta de conversar, que el primer que arribi a donar resposta a aquests problemes que defineixen els altres, el primer que proposi les solucions guanyarà la partida. Qui està proposant aquestes solucions? Com s'estan proposant? Encetem doncs el debat. Bueno, el Jordi ha fet això que nosaltres fem al mal d'escola, que és que no li diem als convidats la pregunta que els hi farem i llavors ara s'ho ha cobrat. Però nosaltres amb el Jordi sempre discutim moltes vegades sobre aquest punt, no? Perquè el que veiem i ens adonem és que com és de difícil articular a una crítica pedagògica quan el Departament d'Ensenyament, no? El Departament d'Educació és qui proposa la novetat pedagògica. És a dir, el que ens resulta difícil és que el poder, no? Abans quan hi havia l'escola nova, doncs clar, la intenció és transformar un sistema polític, però ho fas a partir de l'educació, no? I ho fas per tant amb uns mitjans diferents del que l'Estat proposa, no? Però què ens passa ara quan nosaltres volem criticar la institució educativa, però és la institució educativa qui ens proposa noves pedagogies, no? Llavors ens veiem obligades pràcticament a fer una contra, no? Un contradiscurs perquè ens adonem que utilitzem les mateixes paraules però les diem en un sentit diferent, no? Quan el departament diu o surt al currículum que els estudiants s'han de convertir en persones crítiques, no ens estem referint al mateix, no? Però no podem no estar d'acord. Llavors aquesta és la trampa amb la qual jo crec que ens trobem ara, no? Per això ens resulta tan difícil, no? Quan tu dius l'escola tradicional és un constructe buit, no? Jo penso, no ho és, perquè aquí ningú defensaria l'escola tradicional, o sí, jo no. No és un constructe buit, és un significant buit. És dir, que et serveix, depenent de qui articula el discurs en relació... Ens enfadarem. L'interessant d'aquest espai d'interlocució és que ens estimem molt. Sí, això m'ho he de dir. Una amistat profunda, però les discussions són... No, és un significant buit. Jo crec que no. Sí, ho he dit, m'he equivocat de la paraula, perdona, però jo crec que no és un significant buit en el sentit que tothom recorda clarament les pràctiques de l'escola tradicional i el que nosaltres veiem és que l'escola continua tenint pràctiques molt tradicionals. Si realment veiem el que passa a les vostres escoles i als vostres instituts, segurament gran part de les pràctiques educatives que es fan, moltes no han canviat en els últims 40 anys, 50 anys. D'altres sí, però hi ha coses que se segueixen mantenint. Llavors, una cosa que jo volia dir a la pregunta del Jordi i et deixo, és que de la seva pregunta en relació a la crítica és que el que ens uneix és que ara tothom critica els altres, és a dir, el que tenim en comú és que ens agrada molt dir-los als altres el que han de fer en general, no? Llavors, per això es polaritza el discurs i per això hi ha continguts versus noves metodologies, etc. Però diguéssim que com que la crítica ja a les xarxes socials estan plenes de discurs crític per totes bandes, és igual que siguin de dretes, d'esquerres, del que sigui, no? Que siguin. Llavors, el tema és què passa quan tothom està en el mateix lloc, que és en el lloc de la crítica.
no em refereixo a criticar, sinó a tothom moltes veus són garants d'un discurs crític en contra dels altres poders que són. Està intens el tema, vull dir, ja comencem al... Recordo que fa temps vaig llegir que un dels nínxols de negoci més grans que hi ha és la guerra, vale? I el que s'estava fent era convertir l'educació també en un nínxol de negoci molt gran. I aquí, i ho dèiem a la conversa que fèiem per preparar una miqueta la xerrada d'avui, a mi la definició del capitalisme ens travessa és així. Vull dir, al final, el capitalisme, vull dir que som totes i tots els que estem aquí també, vull dir que consumim i formem part del sistema, tot i que ens resistim tot el que podem, doncs li interessa tenir un significat per buidar-lo. Què passa? Que la trampa és aquesta. Bueno, la trampa, no és una trampa, sinó que ells sempre fan la seva partida, ho fan amb l'ecologia, ho fan amb moltes altres coses, que hi ha uns relats amb els que no pots estar en contra, perquè no pots estar en contra, i fins i tot podríem parlar aquí de la gestió emocional, de molts temes als que dius, bueno, interessant, no? Però clar, és que la proposta és al final cuidar-lo, perquè quan t'estan dient fer que els alumnes siguin crítics, perquè siguin ciutadans crítics, al poder no li interessa que els ciutadans siguin crítics. Això ho hem de tenir clar. Llavors, quin lloc ocupem en aquesta partida? No? I aquí tenim els currículums, aquí tenim al final el nostre dia a dia, que és el que fa la política a les escoles. Vull dir, perquè moltes vegades pensem molt en les normatives, en les polítiques educatives, i és cert que s'han de tenir molt presents, no? Però al final el que acaba marcant molt més és el com fem això cada dia a les escoles, als instituts, perquè és el que contamina, el que contagia, no només als infants, sinó a les companyes i companys també, en com ens relacionem, en com vivim, no? com ens expressem. No? I jo penso que aquí hi ha, per mi, com un punt que de vegades oblidem i de vegades ens entestem. Bueno, jo a Twitter no em discuteixo amb ningú perquè no és un espai per discutir, no? Però en els debats parlem de subjectes a vegades molt abstractes, però al final en el dia a dia del que moltes vegades no parlem i no compartim, que això també és un tema que tenim molt comentat, de vegades no ho fem per vergonya, de vegades no ho fem per falta de temps, de vegades mil coses per les que no acabem compartint parlo dels claustres, no? Perquè no compartim la nostra quotidianitat educativa, no? Doncs és per mi on hi ha un lloc important a posicionar-se. I això, des d'on ho fem? És a dir, jo plantejo un claustre, per exemple, miro el currículum, educació per la pau, educació per la pau, i ja sabeu, tot el que surt del currículum és sobre educació per la pau, no? Està molt bé realment, no? Anem a treballar. Clar, planteges en un claustre. Bueno, doncs, escolta'm, per què ha de venir un policia a ensenyar-nos transitar amb una pistola? Sí, l'havia de colar, no? Home, no, perquè és que és part de l'uniforme, no sé què. Dic, bueno, ja, doncs que una pistola aquí, i segur que us heu trobat que quan van els Mossos, alguna vegada, jo dic alguna per ser prudent, però han emmanillat algun nen per dir-li, mireu, perquè el que fan de vegades és ¿quién es el malote de la clase? Sempre hi ha algú, sempre que sigui poc malote, però sempre hi ha el que és més malote, i acaba emmanillat. Jo he vist això, això passa. Llavors, clar, ves a dir que això no, perquè mira, hi ha un currículum que diu que això atenta i que no és educar, doncs, bueno, proveu, però jo crec que normalment la cosa no és ben rebuda perquè passes de radical en amunt, no? Llavors, és en aquí la línia, no? Jo abans feia anys deia, home, jo quan la insubmissió havia d'estar contra la llei perquè m'agafava i m'arrossegava, i ara que tinc una normativa que em diu que puc opinar, que puc tal, i que no, els alumnes que siguin crítics, em diuen no, calma, no? És aquí on està el punt, vull dir, en el que fem cada dia, vull dir, per no parlar de les quotes que es cobren als alumnes de material, etc. Vull dir, hi ha tot un món allà, a les Tierras Bajas,
D'això li diem l'escola del simulacre, no? Sí. Des del mal d'escola vam desenvolupar aquest concepte que dèiem, això és l'escola del simulacre, tota l'estona fem com si, no et volia tallar, però tota l'estona fem com si, però després, a l'hora de la veritat, no ens mullem, no? Llavors això passa amb moltes coses, no? Per això jo deia això abans de les pràctiques que es venen fent per defecte. Moltes tenen un nom, no? O inclús pràctiques noves que es fan però que realment canvien els materials, canvia la decoració, no? Però realment no hi ha canvis. Potser també perquè és difícil realment, però i això també ho enllaço amb això que dèiem al principi, no? És el discurs del departament ens obliga a ser una escola del simulacre perquè ningú pretén que el que diu el currículum es faci efectiu realment, no? O sigui, creus de debò que ells mateixos, quan redacten aquell currículum, no pretenen que s'apliqui? O sigui, jo crec que el departament té diferents caps, no? I jo, pel que conec a la gent que redacta el currículum, per mi són persones molt respectables perquè realment tenim un molt bon currículum que està ben fet, que està ben pensat, al qual és molt difícil dir que no, i que realment quan el llegeixes aprens. Però després el departament té altres caps, no? que després no es posen els recursos o hi ha tot un tema més polític que no hi ha una intenció real de que veritablement tu tinguis ciutadans més crítics, no? Perquè els objectius finals és que l'escola continuï tenint un paper reproductor social, no? Perquè gran part de la societat se sustenta pel que l'escola transmet. També la part de currículum, sabeu, no? El tema d'emprenedoria, el tema de fer empresa, no? Que al final també hi ha una idea política i econòmica darrere, però en lloc diu que tu no puguis fer una cooperativa, per exemple, vull dir que alhora és aquí en aquest punt on jo dic, vale, on ens col·loquem nosaltres? Està clar que el poder sempre es tirarà, vull dir, i té aquesta part de tendir cap al seu barri, no? Però nosaltres on ens col·loquem, no? I és difícil, és molt difícil perquè justament el nom deixa de ser una illa, no és un nom de trobat a l'atzar, sinó que venia d'aquí, no? De deixar de ser illes on estem cadascú a la nostra claustra allà intentant sobreviure allà fent senyals de fum, si passa un avió per ahí, algun company que trobes un bar un dia, no sé què, per justament compartir, no? I deixar de ser illes, no? Perquè al final és aquest dia a dia que tu demà dilluns tornes a l'escola i què? Tu mires als teus alumnes i això com ho fem? I què fem? No? És molt important tot això que esteu destacant a peu d'aula, perquè sembla que hi hagi un decalatge, mons separats entre el que és capaç d'elaborar la crítica a dreta i esquerra i allò que després un, en el si de la seva aula i de la seva pràctica quotidiana, està fent. És a dir, quan la sociologia crítica apunta a que l'escola és un mecanisme de reproducció de les desigualtats socials, en abstracte pots estar-hi d'acord, en el concret, respecte al treball que fas tu a la teva aula, penses, però què m'estàs explicant? Si jo milito a la CGT i vull la revolució, jo estic contribuint a la reproducció de les desigualtats socials? Quan, si és sí, després ho comentes i com ho estàs fent. Quan, per exemple, hi ha tota una crítica entorn al discurs de l'educació emocional, que s'entén que està sent molt funcional per crear una personalitat, un ethos emprenedor proper a aquesta mirada economicista que ha de tenir un respecte a si mateix, que ha d'esdevenir marca per incorporar-se en el món laboral, ha de tenir iniciativa, és a dir, és tot
tota una estratègia de conducció de les conductes que es treballa a través de les emocions, d'explotar el teu talent, el teu potencial, tot aquest discurs que abona l'individualisme més extrem, però això li expliques a la mestra de P3 que està treballant les emocions amb el nen i dic, però què collons m'estàs dient? Que jo estic treballant per neoliberalisme, si estic... No, és que hi ha un decalaix, no? Ho veieu així? Bueno, es tracta de no començar a treballar pel neoliberalisme allà, no? A la classe, no? Allà, home, però què estàs fent, no? Perdona això, no? Clar, al final jo penso que és els fets consumats i el fer, no? Vull dir, no sé, és que no és el discurs el que contagia, és la pràctica. Vull dir, i en una escola més encara. Vull dir, segur que tothom hem tingut companys que han sigut capaços de fer grans perorates i discursos i que després en el moment, en el dia a dia i tal, diu això no passa. Vull dir, no, és difícil que contagi. Recordem en general de les companyes i els companys que els veus no només opinant i dient, sinó fent i transformant. I per mi això té molt de pes. Tenim una feina que afortunadament crec que ho permet molt. Vull dir que es contagi les formes de pensar en el fer. Vull dir, no només dir, sinó en el fer. Vull dir, a més, amb material tan sensible com són els infants, que a més són esponges també i també ràpidament ho veuen i es contagien també d'això, d'aquestes formes de fer tant en lo bo com en lo més negatiu. Doncs aquí pràctiques també que no sé. De totes maneres, també reprenent això que deies al principi, que tu deies que citaves tots aquests referents i que parlaves de la importància de la teoria. Sí que és veritat que almenys al nostre entorn, Toni, ara compartim l'escola, però bueno, no només a l'escola, que diu que es grava. No, però em refereixo que en general jo crec que també els vostres companys i les vostres companyes estan molt lluny de tenir referents teòrics, pedagogs, que citen amb assiduïtat i que saben qui són la major part dels noms que ha dit el Jordi. Amb prou feines ho sabem els que estem aquí. Doncs en general estem molt lluny d'una teoria que estigui ben fonamentada. Perquè no tenim temps, perquè ara tot s'ha de fer en frases molt curtes, perquè és el que et dona temps a llegir, perquè és el que pots com assimilar. Això per una banda. I per l'altra, i jo penso que això és una pèrdua. O sigui, és cert que hi ha certa fòbia a la teorització, també perquè hi ha hagut una separació important entre la teoria i la pràctica. I encara ara hi ha una gran diferència entre els pedagogs, que potser que esteu més a la universitat i la que està infantil, clar, és que la feina no té res a veure. Però ja la feina no té res a veure entre jo, que sóc la tutora de 6è, i la mestra de P3, que sembla que tenim feines diferents, espais diferents totalment. És cert que hi ha com una separació intrínseca al tema de la teoria i la pràctica, però també és veritat que i jo penso que són les bones mestres les que aconsegueixen teoritzar sobre allò que fan. És a dir, en la pràctica hi ha d'haver una reflexió, perquè si no hi ha reflexió a la pràctica és molt pobra, quasi sempre. Nosaltres, al mal d'escola, a vegades que hem portat algunes convidades que no tenien un discurs reflexionat sobre el que feien, eren les entrevistes que ens donaven més joc. Llavors sempre diem, però aquesta persona que convidem pensa sobre el que fa o no? Perquè hi ha una gran diferència sobre això. Esclar, com que hi ha crítica, es tracta de donar respostes quan s'assenyalen, quan es fan els diagnòstics, els problemes de l'escola. El que comentava al principi és que aquell que anticipi aquestes respostes guanyarà la partida.
Tot el discurs de la innovació pedagògica potser ara no està en un punt com si va estar l'any 13, 14, 15, quan apareix Escola Nova 21, però sobretot perquè un veu que cau, quan s'utilitza massa alguns termes ja no signifiquen res. En el món de la universitat, amb un 70% de professorat associat a 500 euros al mes, s'atreveixen a parlar d'excel·lència. Això no s'aguanta. Però hi ha torno a la qüestió de la innovació, hi ha una exigència, oi? A que s'ha d'innovar l'escola, a que s'ha d'introduir canvis, que passi alguna cosa, i qui està proveint de millors respostes innovadores avui en dia està sent la irrupció de la digitalització, que amb el Covid ja entra d'una manera definitiva, ja prèviament ja hi havia tot programes de digitalització a les escoles i tot l'element, però amb el confinament i amb la necessitat de donar una certa continuïtat al treball escolar, les grans corporacions tecnològiques ofereixen les seues plataformes perquè això sigui possible. I un cop han entrat a l'escola no hi ha qui les tregui. El 90% aquí a Catalunya els centres educatius utilitzen el Google Classroom, no? A la universitat la cosa varia amb el Teams, etc. És dir, que ara qui està oferint aquestes solucions està sent el món tecnològic. I a més pot connectar amb les fantasies de la crítica llibertària dels anys 60 i 70, de desescolarització, de l'escola sense murs, inclús del homeschooling, que és una tendència a l'alça als Estats Units per part dels llibertarians neoliberals, a Europa també, i a Sud-amèrica i aquí a Espanya. Què fem davant del discurs de les noves tecnologies, com l'esteu rebent vosaltres, com s'està traduint els plans de digitalització en els centres? Probablement tenen molt més impacte a la secundària que a la primària. De quina manera estan afectant les vostres pràctiques, el model d'ensenyament, el propi currículum i sobretot quins efectes esteu veient que està tenint en com aprenen els joves i si penseu que cal fer alguna mena de resistència activa o per contra ho donem per perdut i entenem que aquestes noves tecnologies, la digitalització, atès que ja forma part de la nostra experiència quotidiana, ha vingut per quedar-se i cal manejar-se amb això com un element didàctic més que, al meu entendre, no és un simple instrument, sinó que és un fi en si mateix. Però bé, llanço la pregunta i a veure com ho veieu vosaltres. Vull dir, és que, clar, parlem de digitalització, però és que estem tots aquí amb un mòbil, vull dir que realment estem digitalitzats, i nosaltres mateixos. I fins i tot els problemes aquests que planteges, Jordi, tu que treballes a la UOC, a tu t'han superat. Perquè ara el problema no és la digitalització, que no ho era, perquè ja va néixer així, sinó la intel·ligència artificial, etc. Vull dir que, clar, que jo l'altre dia feia la metàfora de és com si t'estiguessin arrossegant i t'estàs clavant amb les ungles resistint-te perquè no. Llavors és com, no ho sé, jo no tinc resposta. El que sí que sé és que, evidentment, una vegada més, com deia al principi, aquí el capitalisme torna a guanyar. Vull dir que són les grans multinacionals, com Google, Company, Microsoft, qui es posen al servei en aquest nou nínxol de negoci per ells de fer diners directament oferint els serveis i també ja indirectament amb les dades. Vull dir que clar, que és que resistir-se, intentant posar sentit, vull dir, començant en l'estat possible, que tingui molt sentit. Torno una miqueta al que deia abans, en el dia a dia, en la quotidianitat, i resistir-se ja en lo petit,
perquè el gran és que ens han regalat. El departament ens han regalat a l'Xtec el nostre corporatiu a Google, ara a Microsoft també, vull dir, realment anar allà, vull dir, hem de denunciar-ho, si no ho hem de denunciar, però torno una mica al, vale, com ho fem, com ens resistim en el dia a dia, no? Clar, a mi m'agradaria que sortia abans que aquesta resistència fos massiva, no? Bueno, vindre a insubmissió, llavors, clar, s'alegren 4 gats, perquè al final, mira, doncs això és el mateix. Visc amb aquesta il·lusió així banal, potser, des de fa 30 anys, no? De, bueno, doncs anem fent, no? Anem sumant, anem contagiant, anem resistint, i a veure què va passant. Perquè jo sí que tinc l'esperança que hi ha un dia que passaran coses que han de passar. De fet, passen, però clar, són imperceptibles, això és veritat. Però sí que em trobo molt venut com a treballador, perquè sí que hi ha comunitats autònomes, per exemple, que han sigut capaces d'idear i de pensar el seu propi programari. Programari propi del seu propi departament, no vendre'ns a Google, no? Per exemple, tot el que és corporatiu, mails, etc. Bueno, doncs sí, hi ha alternatives, sí, la Cecilia segur que demà doncs em planteja unes quantes més, no? Però és això. Que sí que hi ha com un interès, no?, a fer polítiques de les urgències. O sigui, com vivim una escola d'urgències. Llavors, tot aquest material que et donen, ara els robots, ara els ordinadors, ara abans era l'1x1, tots són com bombardejos perquè tu hagis d'estar constantment resolent coses. I això fa que sigui impossible pensar com les vols utilitzar. Senzillament, doncs, cadascú fa el que pot, perquè l'escola està plena d'actituds i de comportaments de fem el que podem. Llavors, ell fa el que pot, tu també, l'altre també, la de P5, llavors, en tot aquest el que podem entra tot. Entren les conductes negligents, perquè també n'hi ha i també en fem, entren les conductes més emancipadores, però tot aquest bombardeig burocràtic i de diferents grans idees que se li van ocorrent al departament genera moltíssima urgència i moltíssima ansietat després en el dia a dia també. Llavors, quan el Toni deia això, de resistència, ojalà sigui massiva, jo penso, ojalà sigui reflexiva. Ojalà hi hagi algú que pugui decidir, d'acord, però amb aquests ordinadors què farem? I llavors puguem seure en claustre i la gent pugui dir què volem fer? Volem que els nens de primer tinguin ordinador? No? Com l'utilitzarem? Quin sentit té que l'utilitzem així o d'aquesta manera o com? Però això és el que ha desaparegut totalment. Això ha desaparegut. Llavors, si això desapareix, és molt difícil que puguem debatre res aquí, ara, perquè sempre hi haurà una gran distància entre el que es fa a l'escola. Hi ha la sensació que hi ha una mena d'hiperactivisme des de les polítiques educatives que envaeixen l'escola, la colonitzen amb tot un seguit d'innovacions que passa per la pantalla, però passa també pel disseny universal de l'aprenentatge, passa també pel currículum competencial, és a dir, i després, i les pastetes, que si la castanyada, que si la disfressa, que si el nen Jesús, i estem constantment entretinguts fent coses, sense donar una certa pausa. Esclar, l'educació ha de tenir efectes reguladors sobre els nens i les nenes. I el que fem és hiperestimular-los en aquesta mena d'hiperactivisme que passa per totes aquestes distraccions. És possible fer una escola una mica més lenta? Tu molt bé has apuntat això de la resistència reflexiva. Coi, comencem a guanyar uns certs espais per aturar-nos i pensar per què fem el que fem? La festa pot ser reflexiva, Jordi. Ja sé que no t'agraden les festes. A mi odio el carnaval i mira, ja estic a Vilanova, saps? Vull dir que... sentit comú, no? I sentit crític de per què fem les coses. Al final és això que diu l'Adriana, no? Reflexió, no? I és veritat que fem moltes coses perquè
anem en la supervivència del mes a mes i del dia a dia. Però home, carregar-se totes les festes de Pau Jordi, tio. Era una forma de parlar, Toni. Vale. No, però ha sonat així com grandiloquente i per això volia una miqueta... Amb això de parlar, no? Que moltes vegades diem hem de parlar, tal, no? Però després tu penses, que jo no sé com són els vostres claustres i amb qui treballeu, no? Però després dius, realment, però parlar amb qui? No? Perquè, ostres, són tan diferents, no? I perquè realment hi ha diferències que són molt difícils de salvar, no? Perquè després estàs allà al claustre i dius, clar, que bonic, sí, clar que sí, conversem. Però no pots, perquè utilitzes les paraules de manera diferent i parteixes de llocs tan diferents en el que és molt difícil, no? Perquè hi ha una gran diversitat i cada vegada hem perdut, l'altre dia ho parlàvem nosaltres també, com que vivim en una cultura de la confrontació, pensar coses diferents es viu molt malament. Llavors, cada vegada que hi ha algú que critica, no? O que posa un punt diferent o una contraprestació a una cosa que l'altre està dient, es viu com un atac. Llavors es viu com un atac a l'equip directiu, no? Que sent que les persones que estan al claustre no el recolzen, es viu com un atac entre diferents faccions, les que recolzen l'equip directiu i les que creuen que hi ha coses que s'han de canviar. Hi ha qui senzillament no es posiciona mai, no? Perquè arriba allà, va a treballar i després se'n va a casa. I tenen tot el dret al món, no? Però vivim en una cultura molt dèbil, o sigui, molt fràgil de la conversa. Cada vegada és més difícil tenir temps per conversar i ens resulta més senzill, com que ara tenim accés a les vides privades de les persones que abans mai a la vida, no? Amb l'Instagram, ara tu coneixes la vida, tu saps aquell de 5è i P3 on ha estat aquest cap de setmana, tu saps perquè tu ho has vist, no? Llavors cada vegada tenim més informació de les persones que tenim al voltant, però és informació esbiaixada, que fa que ens sigui molt senzill catalogar algú o col·locar-lo en un lloc i sigui més difícil parlar des d'una obertura de dir, bueno, escolto a veure què dius, no? Bueno, per començar a tancar també i obrir tancar nosaltres i obrir el debat. Sí, vale, jo volia introduir una cosa que ve una miqueta també a col·lació del que deia l'Adriana, no? No podem treballar amb por. I ara ho dic com a treballadores, vull dir, i perquè m'arriba doncs companyes i amigues que em diuen, hosti, és que tinc por, no? I està passant. Llavors, això jo crec que ho hem d'anul·lar, perquè no pot ser que les escoles treballem amb por de posicionar-nos, amb por de dir el que pensem, amb por de compartir, i és veritat que és molt difícil compartir perquè partim moltes vegades de llocs diferents i diversos i no tothom està en un moment com perquè l'acusin, no l'acusin, sinó que li diguin que la seva opinió és la contrària, que potser això que feia doncs no tal, és difícil, tot això és molt complicat. Però jo també penso, home, estem en una escola, que és com un espai sagrat d'aprenentatge i justament el que hauria de ser, no? Som humans i al final la cosa és complexa, no? Però el tema, por, vull dir, i jo ho plantejo més aquí en un entorn sindical també, no? Que no podem fer-ho. I a més ho hem de contagiar i comunicar a les companyes i companys. Vull dir, perquè de vegades la gent, doncs, com que té por, no diu què li està passant o què li estan dient. I no podem permetre comportaments de maltracte verbal, d'amenaces, d'anul·lar els nostres drets laborals i relacionals. I penso que això ho hem de blindar, perquè està passant. No és que hi hagi un cas, no, és que passa molt. Llavors, això jo crec que sí que és com tenir-ho com molt present, a més de tot el que em comenta. I si vols encara... Ara, si us sembla bé, obrim la paraula a tots vosaltres. Vaig a trencar el gel, que sempre em costa. Tinc aquest rol avui. No, parlaré de sensacions. És que, clar, en la vostra conversa han sortit tants temes que m'explotava el cap, no? I com que fa temps que no estem en un espai com aquest,
m'he començat a emocionar pensant, ostres, ja que bonic tornar a organitzar les jornades pedagògiques i m'estaven entrant aquestes sensacions, no? Perquè el dia de l'escola, evidentment, és allò que passa, no? Que vas pel passadís, hem de parlar de tal alumne, tal i qual, després quan puguem, tal, i no parles de res perquè no tens el temps, no? Per tant, felicito que hagueu obert tantes escletxes de debat i que no tancarem avui ni en molts dies ni en molts anys, però que crec que és molt necessari que com a ensenyants doncs, les tinguem i ens obri això, no? L'espai per reflexionar. Han sortit moltes coses, diré les que me xoquen, les que no, sense analitzar, sense aprofundir, perquè si no fotria un rotllo aquí, no? Un dels temes que a mi m'ha xocat primer, o sigui que a mi no m'agrada parlar d'escola tradicional. O sigui, quan parlem d'escola tradicional, perquè ho barrejo amb una cosa última que ha dit l'Adriana, que és a tots fem el que podem, no? O sigui, tal com està l'estructura. O sigui, jo veig que a totes les escoles, o sigui, primer hauríem de quedar d'acord amb què és innovació, amb què és tradicional, i amb què sí i amb què no, no? Perquè al final serveixen elements de totes les pedagogies i tots els estils podrien servir, no? Si estan ben pensats i ben treballats. Llavors, clar, al final és això, fem tot el que podem a l'aula des de la nostra visió, i aquest és el tema que crec que hauríem de treballar molt a fons perquè això fos més cohesionat i poguéssim parlar com de projecte, no? Vull dir, ho estem fent i crec que la majoria no ho estem fent tradicionalment, perquè és que avui en dia tu no pots sobreviure en una aula si treballes d'una forma tradicional, perquè és que ja no són solament els alumnes, les famílies, tot, no? Vull dir, és que, clar, la intervenció de l'aula ja no és que estàs tu amb els alumnes, és que són molts més elements. Llavors, clar, parlar d'aquest concepte d'escola tradicional penso que li interessa molt el poder per confrontar, no? I per menystenir-nos al professorat. Ens menystenen molt dient és que, no? El que estan dient, no? Treballen com els... és que volen tornar al passat, és que... Llavors a mi aquest concepte no m'agrada, no? Se m'han anat moltes coses ara que volia dir, però és que... sí, l'altra cosa, que quan diem el primer que ho tiri endavant, que faci la proposta i guanyarà, no? Aquí, clar, aquí tenim un problema, perquè és que qui fa la proposta és el poder, no? Qui fa les propostes d'innovació, bueno, si volem utilitzar aquest llenguatge, qui fa les propostes de com hem de treballar a les aules i qui té la capacitat per influir és el poder. Llavors, clar, jo el que veig és que hi ha molta gent treballant al dia a dia contra propostes d'aquest poder que no s'estan visualitzant, però que no podran guanyar el discurs hegemònic, perquè el poder cada vegada sempre ha volgut influir, no? L'escola ha estat un element claríssim de... Ara ho veiem amb aquests governs de Vox i del PP al País Valencià, a les Balears i tal, de com el primer objectiu per inculcar la seva ideologia i tal és l'escola, i això ho estem veient. Aleshores, clar, el primer que ho faci, però hem d'actuar sempre, o sigui, hi ha d'haver un contrapoder, i això és que aquest és un dels altres reptes des del meu punt de vista, perquè cada vegada ens estem oblidant més de que les coses poden ser diferents i hauríem de tornar a creure que poden ser diferents. I llavors això lliga amb el que deia el Toni, d'aconseguir fer canvis a partir de l'escola, la revolució, si ho veurem o si no. Vull dir, primer ens hem de creure que ho podem fer diferent. I llavors l'altre punt, i aquí acabo, és el de la por. Nosaltres des del sindicat, quan ens ve, clar, rebem molts casos, i una de les coses que diem sempre és si tu aixantes, per dir d'alguna manera, si tu claudiques davant d'aquesta pressió, sempre et pressionaran. O sigui, nosaltres el que veiem és que les persones que venen al sindicat quan han estat per comentaris, perquè ens trobem a l'escola, o perquè algú ha escrit un article, cada vegada se'ls assenyala de més amunt.
Ens trobem en casos en què una persona ha fet una manifestació i des de serveis territorials s'avisa a l'escola que, escolta, que aquella persona... Això ens hi hem trobat, vull dir que cada vegada passa més això, no? Però el que veiem és que bueno, no ho pots fer sol. El primer que has de veure és que el que et passa a tu és estructural, no és que et passi perquè sí, i perquè tu fas bé o fas malament, sinó que és estructural. Però l'altra cosa que has de veure és que si tu vas acompanyada i t'afrontes quan tu creus que realment és una repressió no fonamentada en res, doncs aleshores acabes guanyant i t'acaben respectant molt més, i això és una cosa que també hem de recuperar, no? Saber-nos defensar i combatre aquesta por que ens volen. Però bueno, clar, evidentment van fer una LEC i un decret de plantilles perquè cada vegada siguem més petits i tinguem més por a manifestar-nos, i això és el que hauríem de ser capaces entre totes de fer, no? Entre totes d'aquest debat i tornar a empoderar-nos, perquè cada vegada ho estem menys, i ja està. Hola. Perdó. Una mica el que deia la Marta, no? De l'escola tradicional, també m'agradaria pegar una volteta en això perquè, bueno, el que jo veig una mica en l'escola tradicional és que està com a molt lligada a l'autoritat. I aquí penso que és on tenim una mica de problema, perquè clar, recordem, no? Si jo no m'equivoco, quan pensem en l'escola tradicional pensem en els mestres, en la imposició, però l'escola tradicional també era la de les mestres, d'alguna manera, que abans diria el company, conservadores, però no conservadores de conservar, vull dir, i aquí a mi sempre m'he el dubte perquè el tema de l'autoritat ha sigut molt, com està molt, és un tema, penso que és el tema de l'educació, i al final Hannah Arendt ja ho dia, la crisi de l'educació tenia que veure amb la crisi de l'autoritat, i també en relació amb això que parlàvem abans de que els docents, jo no parlo com a docent, jo soc educadora social, i això també fa que ho mire quan treballo a l'escola, he treballat primària, secundària, i ara estic a un itinerari de formació especialitzat a l'FP, i tinc una sensació, el tema de l'autoritat per a mi ve del saber, no? I tinc una sensació que sí que hi ha una crisi d'autoritat, però hi ha una crisi en què el que tu apuntaves, no tenim referències de pedagogs, una penso que hi ha un discurs pedagògic xilià molt arraconat, i el Jordi i el segundo Moriano van escriure ja fa uns anys, el 2017, que estaven colonitzades pel discurs psicològic, i entre això ho lligàvem amb el tema de l'emocional. Això és una mica la reflexió a grandes rasgos que m'heu portat, d'entomar també una mica, de sortir de la... No vull que em caigui cap pura, però de sortir una mica de la victimització del professorat, de que mal està tot, de que el departament, de que la societat, de que la família, de que si dietes TEA, de que si l'altre... Perquè és com que sempre tot està fora, però a vegades també has de revisar-nos, i jo de vegades estic a classe de companyes que estan fent una classe i jo estic allí i penso, és que no estàs dient res. Saps? És que no estàs dient res, no? Estic segura que tots els que estem aquí això no passa, però passa. I a vegades no ens aclarim a dir, és que, clar, no, o que un crió, perquè sí que li surt un comentari que tu penses, hòstia, d'això, ho pesco, ho rescato i ho lligo, i és com, això no toca perquè ara estic treballant això. No sé, jo no vinc de la docència, no estic en les programacions i tot això, jo vinc de l'educació social, estic a les aules, i a vegades que penso que hem d'entomar una mica la responsabilitat, que no la culpa, però la responsabilitat a vegades sí que penso que falta. Amb el que deies, disculpa una cosa, perquè és que sé que a l'escola hi ha poca cultura de poder-nos dir les coses, no? Hi ha molts observadors, però és molt difícil l'honestedat. És molt difícil parlar honestament de la pràctica, perquè no hi ha una cultura
on algú et pugui dir la classe civil, no? O tu puguis dir, ostres, avui ha sigut un desastre. No? I jo penso que si això ho obríssim més, seria més fàcil ajudar-nos les unes a les altres, no? Perquè no hi ha res pitjor que estar sola i sentir-se sola en una classe, no? On tu intentes sobreviure amb allò que hi ha. No? I jo penso que això és un dels problemes que tenim importants. Sí, la falta d'honestedat en la pràctica pedagògica, perquè hi ha una part que només es pot fer amb l'altre. No? Sí, jo moltes vegades amb les persones que entren, jo tinc una escola, a la nostra escola hi ha molta gent perquè hi ha alumnes d'educació especial i moltes vegades són moltes adultes a classe. I la feina que tu fas sempre em sembla la més difícil, perquè és quan tu veus tot. No? Bueno, m'ha agradat molt perquè sempre poseu la taula amb els elements. I ja. Que crec que el guai és posar diferents elements i tindré diversitat d'opinions. També crec que és molt guai perquè tenim diferents... Hi ha gent que és de primària, gent que és d'infantil, gent que és de secundària, gent que és d'universitats, gent que ve de la docència, gent que no. I crec que també això enriqueix i crec que és el que també és la gràcia d'aquests espais. Dit això, jo crec que sobretot de les qüestions que hem anat parlant, jo crec que la clau està en l'espai i el temps. I jo crec que és com fonamental. És a dir, quan estem parlant de currículum, el currículum, que al final és una cosa com molt buida, jo crec que havia sigut una oportunitat d'or, per exemple, per als claustres, poder debatre aquell currículum i qualsevol currículum. És a dir, al final les lleis es fan així en abstracte, però tu després això ho has d'alterar al dia a dia del teu aula. I això és que jo crec que la clau és que no hi ha receptes. Llavors, això ho hem de debatre col·lectivament en base al nostre context. Llavors, a mi, parlar sobre metodologies en abstractes, en gent que, jo què sé, en un centre rural, en un centre d'una gran ciutat, en un centre de màxima complexitat d'un tipus d'alumnat, en una escola de pijos, doncs no, el mateix. I això m'ho hem de plantejar i jo crec que la clau està en quines oportunitats tenim per col·lectivament construir això. I lligat també una mica que també s'ha comentat, clar, nosaltres estem parlant de la innovació, és que hi ha moltes coses que no són noves. És a dir, que la penya s'està pensant que inventa la roda i això ho feien en els anys 20, però ho feia gent amb un sentit polític que és clar, jo crec que també hem perdut aquesta memòria i hem perdut, és a dir, en moltíssimes facultats d'educació, de fet, en la majoria, jo m'estava en les places d'estudis de magisteri, i moltes no tenen història d'educació. Llavors nos estan venent així la pel·lícula i dius, és que això jo ho feia la gent dels moviments de renovació pedagògica en els anys 80, però no és una persona a nivell individual, que jo crec que també ens falla un poc això, ara és tot l'individualisme i el jo ara soc superguai, penja'ls un Instagram que és superxulo, soc superinnovador, però és que no es tracta de que tu individualment facis una cosa guai, que de fet pot ser molt guai a nivell visual, però pot ser una merda molt perillosa a nivell del que tu estàs reproduint, és a dir, a nivell epistemològic. Tu pots fer unes cartetes superxules que als xiquets els encanten, els cromos i no sé què, i està reproduint una lògica de continuem ensenyant grans personatges, grans esdeveniments, tothom és... I aquesta lògica de dir, bueno, on estem deixant? Doncs totes les persones que la història s'ha oblidat, que tot això en l'acadèmia i en la historiografia sí que s'ha anat avançant, però és molt guai, i ven molt, i és molt xulo, i a més t'ho descarregues en PDF i ja ho tens en la classe. Llavors, tremenda xapa. La qüestió, recuperar els espais i el temps per a debatre col·lectivament, sobretot. Jo crec que això és el clau. I a nivell sindical, crec que la feina que tenim, i que moltes vegades sona molt abstracte, de acabem el decret de plantilles, acabem no sé què, però realment, quan estem parlant de tot això, estem parlant precisament de tindre els espais per poder transformar això. I evidentment transformar això, i era quan deia l'exercici, és jo en el meu aula, evidentment que estic reproduint les desigualtats socials perquè vivim en una societat que és capitalista, que és... Llavors, clar, cada pràctica a nivell individual separada segurament no serà una confrontació contra el sistema. Però sí que pot obrir, o com a mínim, el que jo crec és que no hem de deixar de fer-les, perquè sí que poden ajudar a obrir escletxes o a plantejar que altres coses són possibles més enllà de la inèrcia dels continguts dictats per unes editorials que sembla que no tenen ara ideologia. Jo per mi, competències o continguts? Bueno, quins continguts i quines competències per a quina societat? Per a què volem educar, per a quina societat i què és el que volem
construir, perquè si ens preguntem això, a millors continguts, doncs no sé. I ja està, perquè no va dir més coses, però ja no sé. Sí, és molt important, això que has apuntat sobre recuperar el sentit polític que hi havia, per exemple, en tot aquell moviment de l'escola nova, i en tots els casos et penses que hi havia un sentit polític emancipador. Dit això, és veritat, no hi ha memòria a les facultats, no s'ensenya història de l'educació i ho estem substituint per un excés de mirada psicologista i de seguida detectem trastorns de l'aprenentatge i de qualsevol mena fins al punt que trobes a moltes aules on la meitat dels nens tenen dictàmens. I ningú s'atura a dir aquí hi ha alguna cosa que no estem fent del tot bé. Per descomptat, a l'educació hem d'assumir, un, que no pot tot. Dos, que a l'altra banda tens algú que es resistirà a aprendre allò que tu li vols ensenyar. I amb això ja has de comptar. És la clau. Escolta, qualsevol de nosaltres o sigui, estàs exercint un acte de violència simbòlica, però tu l'has d'exercir. És a dir, tu no pots renunciar a ensenyar pel fet que l'altre se't resistirà. El que succeeix és que es perd la mirada respecte a quines són les condicions pedagògiques que jo puc proporcionar perquè l'altre s'enganci a allò que li estic ensenyant per dipositar la mirada psicologista sobre presumptes trastorns de l'aprenentatge, conductuals, etc., que eviten que aquell individu, degut a aquests trastorns, pugui aprendre allò que jo li ensenyo. Llavors, com que sobre la pedagogia també és d'aquests altres significants buits en el sentit de com se l'està fent servir per convertir-la en objecte de totes les directives, se l'ha buidat, allò que tu buides s'omple per una altra banda i ara s'està omplint principalment, d'aquí allò que no anàvem en aquell article, per la colonització, sí, del discurs educatiu. Que val tant per la hiperdiagnosticació de trastorns, en el seu moment era la hiperactivitat, ara és el trastorn de l'espectre autista, d'aquí 4 anys amb el nou DSM sortiran noves modalitats simptomàtiques en les quals podràs posar nom a nous trastorns, etc. Com després també una colonització entorn al discurs emocional. D'aquí que ni entre nosaltres mateixos siguem capaços de suportar la crítica, la disputa, perquè ens sentim de seguida ferits, amb les susceptibilitats sempre a flor de pell. Sí, Freud deia, una de les principals causes del malestar és la relació amb els altres, però probablement la principal. No suportes els altres. Si poguessis portar a terme allò que inconscientment somies, quan comets actes fallits, etc., no quedaria ningú, començant per tots pares, per tots germans, etc. És a dir, es fa molt insuportable la relació amb els altres. Per això és tan important la cultura, l'acte de civilització, per poder-ho suportar una mica. Un mestre s'ha de preguntar si vol treballar a favor de la cultura i, per tant, s'ha de preocupar per decidir si vol transmetre o no continguts amb una certa passió. És a dir, no és que hi hagi un cert desinterès per teoritzar, sinó que sovint el que perceps és que hi ha un propi desinterès sobre la matèria que et toca ensenyar. De tal manera que acabes estant més pendent dels presumptes trastorns del nen que d'allò que tu has d'ensenyar. Llavors, el que acabes transmetent, més enllà del contingut en si mateix, és una forma de relacionar-te tu amb aquell saber, una passió. És això que deixaràs en herència al nen o a la nena. Després, decidirà ell en què s'apassionarà, però haurà pogut tenir l'experiència d'algú que li ha fet transmissió
d'una relació amb el saber, amb el patrimoni cultural entès en un sentit ampli, que li dona un interès vital, que sense allò no pot viure, per tal que ell o ella acabi escollint allò que li farà viure. La qüestió que ens hem de preguntar nosaltres és si estem tocats per això, si verdaderament ens commou allò que ensenyem. I no està clar que això passi. Una de queda per... Clar, treballo en una CIE. És que sabeu que és una CIE, doncs sabeu que... Clar, hi ha una part pràctica del que explica Jordi que no s'ajusta que a les escoles ens passa. D'una part teòrica, si a nivell general, una mirada que dius, està bé tenir-ho molt en compte, molt pendent, perquè sabeu que també hi ha molts casos també de diagnòstics que diuen, perdona, què està passant? Vull dir que això existeix, no? En aquesta hiperdictamen o diagnòstics. Sí, però diagnòstics. Però sí que és veritat que cada vegada hi ha més canalla, més superior amb la sanitat, amb com la salut del sistema sanitari ha prosperat, hi ha molta canalla que fa 30 anys no eren viables. Vitalment, no hi haguessin mort a l'any o potser n'hi haguessin nascut. I això ara passa, ens trobem molta canalla que arriben alguns altres adults, altres malauradament no, que tenen greus afectacions. Algunes són dins de l'espectre autista, altres no tenen ni etiologia perquè no saben ni què és, però existeixen. I això està dins de l'escola, afortunadament, perquè ha d'estar dins de l'escola, perquè formen part de la societat. Res, perquè de vegades quan parlem de la inclusió i el debat de la inclusivitat, és com debatre sobre si els negres havien d'estar dins de l'escola, és que fa 60 anys tenia un sentit, vull dir, el sentit allò de l'apartheid, vull dir, del que passava, però afortunadament la societat evoluciona i ha de continuar evolucionant. I llavors, no dic ni molt menys que estiguessis dient que aquesta canalla o aquesta gent és problema nostre, no dic, sinó que sí que ho aprofito per posar en valor com descrius aquesta, de vegades deriva, però a la vegada també ho aprofito perquè tinguem en compte que el saber ha fet que persones que fa 30 o 40 anys no eren viables, perdona la paraula que sona fatal, però no podien prosperar vitalment, ara sí que ho fan i formen part de la societat. I ja està, vull dir que no hi ha més, no? Que de vegades és, ja, però interrompe, atura, és que què fan i no sé... Ja ho veurem què fem, però és que estan dins i han d'estar dins de l'escola. Jo amb això, jo diria que no en tots els casos, que cal explorar cas per cas. I això en relació al cas dels autistes, no ens hauríem d'enganxar en això, hi ha un patiment enorme per part d'aquests nens i nenes del fet d'haver d'estar a les aules de les altres. Un patiment enorme que no es té en compte. I s'imposa la inclusió. Però, clar, és que aquí... Però per això dic el cas per cas, Però partint del mateix. Sí, això ja... Ens hem presentat. Tu volies... És que m'ha contestat ell. És que la meva pregunta anava, o sigui, darrerament escolto, jo em vaig ser una mica a nivell perquè... Jo vaig ser una mica a nivell perquè no tinc un nivell més d'aula. I jo soc de l'especialitat d'educació educativa i de secundària. I darrerament escolto això que has dit que hi ha una certa tendència al tema emocional, a tractar el tema emocional. I sempre em sorprèn perquè sempre penso, si jo, que soc adulta, quan estic malament no puc estudiar, no puc treballar, no puc preparar una classe, me'n vaig als adolescents que tenen tots aquests neguits, a més, amb aquestes diagnosis que estan arribant a les nostres aules, home, hi ha una certa tendència, jo crec que és o necessari o s'ha de veure també què podem fer o quines eines se'ls donen als docents
que estan com acostumats o que venen de l'escola, no sé com dir-li, si tradicional o com sigui, però quines eines tenen els docents per tractar tota aquesta diversitat quan venim d'un model d'escola, ara no em surt la paraula, no? Però homogènia. Seria aquesta, no? O sigui, la meva pregunta és aquesta, no? La crítica a l'emocional, vale, però és que l'emocional, o sigui, d'una banda penso que ha d'estar, perquè un nen que té una problemàtica molt greu no sap què fer. I hi ha docents que amb tot això, sense baixar unes ràtios, com ho fa, no? I estic totalment d'acord amb el tema de l'autisme, perquè jo és una de les coses, com a psicòloga, que és com se pot fer, no? O sigui, com se pot fer això, no? I com treballar-hi. Ja dic que baixaria el nivell. No, jo penso que has fet una... Jo no l'engegaré perquè fa molta... això. Jo penso que realment és des de l'aula i és des del que ho veiem, no? Però l'altra pregunta és, lo emocional, com ho entenem? Perquè, jolín, jo he tingut mestres a la primària que tot això no estava, que no feien educació emocional, però allí estava acollida l'emoció. Vull dir, per què ho aparcel·lem? Perquè anem a treballar lo emocional? És lo bàsic per aquella transmissió. És a dir, emocional què significa? Bon tracte, no? Vull dir, saber posar-li límits, saber sostenir la rabieta, saber... Això és lo emocional, però en el moment en què l'emocional ho ha començat a convertir en un joc de cartes, a mi això me comença a complicar la cosa, perquè llavors jo no sé si estic fent d'educadora, si estic fent de psicòloga, de terapeuta, de coaching o de lo que. L'altra cosa és, pensem, ens arriben molts crítics, hòstia, la generació anterior venia molt jodida, anaven a les aules i hi havia molt de patiment i coses a veure, jo penso que no llevaré ara res, perquè si hi ha situacions, sobretot treballo amb persones migrades i allí hi ha una història de vida que no la compararé, però justament venim d'unes generacions on hi havia molt de patiment, hi havia molta... I què et feia sortir de tot aquest bucle de l'odi, que patix, que mató, que mierda, que este univers no conspira contra mi? El que deia Jordi abans, la cultura, on li podies anar a posar, no? Vull dir, l'esport, per allà on traus tot aquest malestar que la profe de les emocions i les cartes no et solucionarà, que quan arribes a casa no hi hagi un plat calent o que ton pare sigui un borratxo. Saps? Que a vegades és com... I l'altra cosa és que a l'escola se li ha encolomat tot, absolutament tot, i tenim aquesta sensació de que hem d'arribar a tot. A la nutrició, a la fisiologia, a secundària bàsicament hi ha 19 hores d'atenció directa a l'alumnat. Aquí a mi no em surten els números. Perquè si tot això ho hem de donar allí, el que posàvem allí davant, com ho fem? I les mates que... I les mates, no? Com construir? Que sàpiguen... No ho sé. No aprenguin altra. Claro, no sé. És algo que... No sé. No ho sé, Això no vol dir que no pares una... M'ha passat alguna vegada de veure una situació i que no pares en aquell moment l'explicació i que ho atengues i que això està clar, és que això és el bon tracte, és que això és el que és, que això no ens ho planteja, és com ho planteja, és el que ens permet que aquella criatura, l'espai de seguretat que diem, i de seguretat no vol dir que no se li hagi de confrontar la frustració i això no ho has fet bé i torna-ho a fer. L'espai de seguretat és jo qui em puc equivocar. I així hi torno. I això no ho has fet bé no significa una frustració, que abans no es parlàvem, no et puc dir esta classe, evidentment que he de trobar les paraules, perquè sempre ha sigut una merda, però perquè no ens plantegem una altra, no, perquè jo no et puc dir que això no em sembla bé, però estem dient escrit, no sé, és que ho trobo com a molt... no sé. I d'altra banda, el que estava comentant ella abans, o sigui, fer els espais de claustre, o sigui, en el meu claustre, o sigui, vam fer l'altre dia una junta dels espais, àmbits, en diuen, no? I ens van reunir a tots els profes, no? I ens diu la cap d'estudis, ens diu, bueno, a veure, no podem fer servir llibres, no podem imprimir, però estem fent servir molt els ordinadors. I és com, heu de pensar com heu de fer les matèries. I dius, telepàticament. I clar, jo pensava, no sé si sóc l'única que pensa
el que està passant aquí. I després ningú va dir res. Jo, com que soc d'orientació, no tinc gaires classes perquè faig altres coses, era com, bueno, ja ens apanyarem, perquè jo faig alternativa, bueno, encara puc passar. Però després la resta de companys m'ho deien. I és com, però per què no heu parlat allà? No? O sigui, vam fer una rodona, o sigui, era una rodona, que és com la proposta estava bé. A cada cosa que cada docent parlava, la cap d'estudi se'n tallava. I és com, molt bé, era el que estàveu dient, no? O sigui, tota aquesta, o sigui, el discurs el tenen la rodona, ens veiem tots els ulls que volíem, en els cercles, no? I m'ha recordat molt, no? Era com, ostres, és que em ve al cap aquesta situació que em semblava com, i ara què fem, no? Ja, això. Concloure... Sí, podríem estar molt més. Unes conclusions. Bueno, així per acabar, jo crec que, i més amb una generació jove que creix cada vegada amb menys paraules, per tant, amb menys capacitat de simbolitzar, per tant, amb menys capacitat de poder vehicular els seus malestars a través de la simbolització, a través de la paraula, hem de fer possible a l'escola per posar sobre la taula sempre la paraula. El màxim possible. No és que no ens hi faltaran pantalles. I treballo la boca. Però justament perquè sé i veig el que passa, i passen coses molt bones també, però ja estem en una generació adulta, etc. Ostres, que això s'imposi la primera infància, en segons 15 anys de la secundària, d'una forma indiscriminada, sense pensar per què es fa, etc., vol dir que t'estan guanyant el discurs perquè t'estan oferint una solució davant de la debacle de l'educació. T'estan oferint una tecnosolució. Davant de problemes molt complexos, els simplifiquen per oferir-te una solució tecnològica. És el tecnosolucionisme. La nostra funció és treballar a partir de la cultura, reconduir aquests malestars cap a les vies socialment acceptades que passen per despertar interessos que tenen a veure amb el patrimoni cultural en sentit ampli. La paraula, anar al més bàsic. I aquesta és la verdadera funció política de l'educació. Ensenyar a llegir, a escriure i a comptar. Punto. No a replicar. No, bueno, a Jordi sempre li agrada molt dir això, d'ensenyar a llegir, a sumar, també algú ha dit parlar de mi. No, jo, així, si acabaria amb alguna cosa, és amb aquesta cosa de que l'escola sempre va tard, perquè és una institució que costa molt canviar i l'entorn canvia molt ràpid i l'escola és com... sembla com que els debats, els discursos, és com si l'escola estigués als anys 80 per algunes coses i l'entorn estigués al 2035, perquè els alumnes és com que queden molt lluny, les pràctiques queden molt lluny. Llavors, això que jo sempre insisteixo tant de poder reflexionar i que les respostes no estan en un motlle predeterminat, sinó que es creen en l'aula, en el dia a dia, en aquesta pràctica, però a vegades són respostes noves que no necessàriament estan d'acord amb el que nosaltres pensem prèviament. A mi ve, arrel del que deies també, però del que parlàvem, la Marta la va convidar un dia a Mal d'Escola, i ella tancó el cercle de Mal d'Escola, i a mi em va sorprendre molt com has dit que l'institut havia salvat. I de vegades la funció de l'escola, ensenyar a llegir i escriure, és aquesta funció d'acollir i de tothom que passa per allà que tingui oportunitats per salvar-se en el cas que ho necessiti o de continuar aprenent, fent i ser. I no hem de perdre aquesta mirada. I jo crec que això és una que en general estem molt guanyant. Hi ha molta consciència que les escoles han de ser acollidores i cada vegada penso que els instituts també,
vull dir que potser és una mica més feixut, per 20 motius, no? Però que no perdre la visió de que l'escola ha de ser acollidora, perquè salva. Vull dir, és així, vull dir, salva, perquè també hi ha molt patiment a les escoles, vull dir, hi ha molta canalla que pateix a les escoles, vull dir, per 20 motius, vull dir, i també hi ha adults que pateixen a les escoles. Llavors, que sigui un espai acollit en el físic, però també en el relacional, facilita que el que passa allà tingui encara el sentit complet a part del cultural i del més formal. I